Un altre ballesà, que ca... en aquest cas, veí de la Garriga, Santi Faró, tindrà un càrrec destacat a Catalunya Ràdio. El periodista ballesà especialitzat en motor assumirà ara la nova àrea de continguts que s'ha creat a la ràdio pública catalana. Aquesta àrea de continguts ve a substituir el director de programes que hi havia fins ara. La seva feina serà la de crear una estratègia de distribució en base als nous hàbits de consum radiofònics.